Què tal? Vols que fem una manualitat? Vinga, va, estàs preparat? Comencem, que no se faci molt llarg. Vale, m'imagino que ja tindràs tot el material preparat, vale? Perquè ja t'ho he enviat abans. Aleshores anem a començar de seguida. El primer que anem a fer és agarrar el tub de paper, vale? I li posarem la cola blanca. Jo fique els dos ditets. Tu, si no pots, demana ajuda a qui t'estigui ajudant, vale? Anem a posar cola. Anem a omplir tot el tub. Primer posem així en el potet i ara després, amb l'ajuda del pincel, el repartirem per a que estiga tot ple de cola. Aixina. Vale, més o menys, ja té tot, vale? Si t'embrutes no passa res, que tu ja saps que les manetes s'han d'embrutar, que no passa absolutament res. Agarrem, per exemple, el plat de fideus i anem a posar el tub a una banda del plat. En els ditets has d'apretar per dins i anem a anar rodant el tub poquet a poquet. No tenim pressa. Ha de ser a poc. Vale? Veus com se van pegant tots els fideuets? Si peguem una volteta i no se'n pega molts, tornarem a fer una altra volta. No passa res. Mira com se peguen, mira. Hola, mira quin soroll que fan. Vale. Ja se queden tots pegats. Aixina. Deixem ahí el tub. Jo me vaig a netejar les mans, perquè veus? Jo també m'he pringat, però no passa res. Llevem la cola i els fideus que n'hi ha. Vale? Vale, ja tenim el tub de fideus. Ara anem a fer el mateix amb les lentilles i amb l'arròs. Per a que no siga tan llarg, jo ja el tinc fet. Vale? Tenia el meu plat de lentilles i el mateix que hem fet en els fideus, jo he fet en un tub per a posar-li lentilles. I en un altre per a posar l'arròs. Vale? Per tant, te vaig a deixar un poquet, fes tu els 3 tubs i ara en seguida continuem. Vale, ja tenim els 3 tubs fets. Val? Ara el que hem de fer és, si tens pistola de silicona amb l'ajuda del papà o de la mamà, la poses a calfar. Si no tenim pistola de silicona, no passa res. Gastarem cola. No passa res. Vale? Jo gasté la silicona perquè és un poc més ràpida. Agafarem amb l'ajuda la pistola i posarem silicona a la base dels tubs. Vale? Poquet a poquet. Per tota la base. Espera que se queda al darrere. I quan ja ho tenim preparat, amb molta cura de no cremar-te, posem el tub sobre la base de cartró que ja tenim retallada. Posem uno. Això és un poquet difícil, però si t'ajuden, ho pots fer. I si no, ja t'he dit que no passa res. Poses cola allà en el cartró i poses els 3 tubs. El segon. I ara anem a posar el de l'arròs. I el peguem allà al mig. Ja que tenim els 3 pegats, anem a fer la base, perquè així se queda un poc lletja. Vale? Agafarem una altra vegada la cola, posarem un poquet allà en la base i una altra vegada amb el pincel anem a repartir-lo bé per tot el cartró que ens ha sobrat, ¿vale?
I quan ja el tinguem així, agafem un grapaet de sal i el tirem. Encara que se n'isca no passa res, perquè només se va pegar la sal que tinga cola. Vale? Piquem un grapaet, rodem i tornem a fer el mateix a l'altra banda. Vale? Ja el tenim? Mireu, tenim els 3 tubs pegats i per tots els foraets que ens havien quedat hem posat sal. Vale? Això per a què serveix? Mireu, per a guardar els colors, els retoladors, els llapisos, coses, material del col·le o per a fer els teus dibuixos. Una altra cosa, si en casa no teniu cola, o no teniu la pistola, o no teniu llentilles i tot el que hem gastat, podeu substituir per altres coses. En puesto de pegar arròs i llentilles i fideus, podeu decorar els tubs amb retoladors, purpurina, goma eva, podeu posar-li ulls, boca... El que a tu t'ocorrisca, que tu saps molt, vale? Un beset i se vegem un altre dia. Adéu!